Benvingudes a un nou vídeo i a un nou vídeo dedicat principalment als mestres. I és que ja s'acosta Nadal i estava pensant de quina manera puc crear un dossier que aglutini una miqueta de tot i que també serveixi a l'alumnat per repassar vocabulari, llengua i a més també una miqueta indagant els valors. Doncs no sé, crec que he trobat la solució. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Doncs el dossier global sobre el Nadal, li dic global perquè ja veureu que conté una miqueta de tot, comença amb aquest poema que pot generar un debat molt maco a l'aula sobre els regals que no són materials, que no són comprats, com tracta aquest poema. I a més, he fet una activitat molt senzilleta de comprensió del poema, on han de ratllar aquells elements que el personatge no vol que li regalin en aquest Nadal i, després, per seguir indagant en els valors, vull que, o de manera individual, o per parelles o en petits grups, pensin quins regals podem fer que no siguin materials. Per exemple, diuen que el millor regal és dedicar temps a algú. Després una comprensió oral de la cançó de Damar i Gelabert, la de M'agrada el Nadal, i simplement és tres fragments, vale, els tres primers de la cançó, que li falten paraules. I així va molt bé per treballar molt i molt la comprensió oral, a part de vocabulari. Després, treballem el calendari. Importantíssim, saber-nos situar en el calendari. I a més, l'he agafat en castellà perquè així també fem una mica plurilingüe traduint els noms als dies de la setmana entre el castellà i el català. Sí? I tenim una sèrie de preguntes variades, algunes més directes i senzilles i altres, s'ha de pensar una miqueta més. Després, una pàgina d'endevinalles i totes tenen a veure amb el Nadal. Seguim. Aquesta m'encanta. Els hi poso un còmic bastant graciós, format per 4 vinyetes i on no hi ha bafarades, no hi ha text. Llavors, els hi demano als meus alumnes que transformin aquest còmic en un conte, en una història petiteta. I aquí ja els hi dono com l'inici, no? Era la nit de Nadal i el Pare Noel es disposava a entregar regals. A l'arribar a la taulada d'una casa, de què han de continuar. Després una miqueta de gramàtica que hem anat treballant, separar paraules en síl·labes i on hi ha les rodones posar el nombre de síl·labes, ordenar aquestes paraules per poder fer frases, llavors les copiarem a la línia de puntets, i després un text sobre la poncètia, aquesta planta que quan s'acosta al Nadal la veiem per tot arreu i que fins i tot pot ser un molt bon regal, no?, a fer entre nosaltres. Doncs és un text expositiu molt breu que té també la seva comprensió, també bastant breu, però aquí també fusiono directa, indirecta i fins i tot una d'opinió, com aquesta última pregunta. I després, com als meus alumnes els hi encanta la simetria, orientació espaial a tope, doncs els hi poso unes simetries a complementar d'unes boles de Nadal, amb diferents dissenys, amb diferents estampats, i finalment un avet, un arbre de Nadal, amb els seus regals, en una quadrícula, que aquí ja sí que han de comptar exactament els quadres. I amb això trobo que és un dossier bastant ideal per treballar molt la llengua catalana, principalment, amb les seves diferents dimensions, alhora que treballem el Nadal i treballem també bastant la part emocional, amb els regals que no són materials. Doncs espero que us hagi agradat i teniu aquest material a l'enllaç del vídeo, és a dir, a la descripció del vídeo. Subscriviu-vos i compartiu, si us plau, que a veure si arribem a 1000. Adeu! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.